La localitat de Balsareny, a la comarca del Bages, va ser l'escenari de la tercera prova del Campionat de Catalunya d'Enduro, un certamen que compta amb un total de 5 proves i que esdevé un dels més concorreguts de la temporada del Campionat de Catalunya de Motociclisme. Una espectacular llista d'inscrits amb més de 220 pilots van prendre part a aquesta cursa que suposava la darrera, abans d'una llarga pausa coincidint amb l'arribada del final de la primavera i l'inici de l'estiu, que obligarà a aparcar aquest campionat fins al mes de setembre. La prova, organitzada pels amics de la moto de Valls de Torroella i la moto Colla Pessigolla, ens va deparar un fantàstic espectacle de motociclisme off-road, amb un recorregut de més de 45 quilòmetres amb un tram especial molt selectiu de més de 3 quilòmetres i mig de longitud i una crono que superava els 4 quilòmetres. Es tractava d'un circuit que travessava espectaculars zones de bosc del Bages. El pilot dels amics de la moto de Vidreres, Josep Ralló, va treure màxim rendiment al seu pas per la crono d'aquest recorregut de Balsareny. Va ser la segona i tercera passada per aquest tram, com va certificar la victòria davant d'un sòlid Roger Santlleí del Motoclub Porqueres, que va endur-se el segon lloc per davant de Marc Puigdemont, que completaria el podi a la classe d'enduro 1. Guillem Parés es va quedar molt a prop de les places d'honor, però es va haver de conformar amb la quarta posició. També molt disputada va ser la lluita per la primera plaça enduro 2. Joan Jou, del Motoclub Baix Berguedà, va treure un marge important en la primera meitat de la prova, també en el pas per la crono de 4 quilòmetres, i encapçalava finalment la classificació amb 9 segons de marge sobre l'altre germà Puigdemont, Xavier, que obtenia la segona plaça per davant d'Eric Auge i Bernat Sellarés. L'experimentadíssim Miqui Arpa no va tenir excessives dificultats per coronar-se com el millor de la categoria d'Enduro 3, després d'un inici fulgurant a la primera cronometrada que li va brindar un bon coixí de segons. Armand Montleón va guanyar-li la partida a Miquel García en el seu pols per la segona plaça, amb una esplèndida segona passada pel recorregut, mentre Xavier Pijuan acabaria quart amb tan sols dues dècimes d'avantatge sobre Nani Roma, que es va tornar a pujar a la moto per aquesta ocasió i que va oferir unes excel·lents prestacions en l'enduro de Balsareny. Cristian Ardèvol, per la seva banda, va ser el millor a la classe sènior B dos temps i entre els participants, amb moto de vàlvules, la primera plaça se la va adjudicar Jannik Brugués. El triomf a sènior C dos temps se'l va apuntar Xavier Torres, mentre que la classificació d'aquest grup, entre els pilots de motos de quatre temps, el més ràpid va ser Àlex Gorina, que va finalitzar el primer lloc per un avantatge mínima de tan sols una dècima. A la classe màster, Miquel Tarrés ocuparia el primer lloc de la general a la finalització de la prova i entre les fèmines, Rosa Gómez, amb un pilotatge de menys a més, va acabar imposant-se sobre Rosa Romero per 13 segons. Ot Inglés, del Motoclub Salomó, i un dels integrants del Marc Coma Junior Team, encapçalaria la categoria Junior Open després d'un apassionant frec-a-frec amb David Roma, que no es va resoldre fins a la darrera crono cronometrada. Arnau Solà, molt penalitzat pel seu primer temps, va anar remuntant posicions al llarg de la jornada fins a assolir la tercera plaça amb Eloi Falsenc, quart. Ramon Kerr, del Motoclub Segre, va resultar vencedor a la classe júnior trofeu per un estret marge de 8 segons sobre Oriol Escalé, mentre el campió de Catalunya cadet del 2008, Kirian Mirabet, del Motoclub Sant Celoni, va guanyar-li la partida a Oriol Vinyes per assegurar-se el tercer lloc final. El Campionat de Catalunya d'Enduro no reprendrà la seva activitat fins a mitjans de setembre, quan reprengui el pols de la competició a la localitat de Calaf, penúltima cita de la temporada, i que, un cop més, comptarà amb l'organització dels amics de la moto de Valls de Torroella.